l'art té límits? Si hi ha algú que pugui comentar-ho. Bé, m'agradaria començar per intentar aclarar una mica aquesta pregunta. O sigui, quan ens preguntem que l'art té límits, en quin aspecte? L'art té límits en aspecte legal, moral, en el sentit de la mateixa paraula, que arriba un punt en què una cosa ja no és art, tot és art. En quin punt, o sigui, en quin àmbit ens estem movent en aquesta pregunta? Perquè primer de tot s'hauria d'aclarar això. Jo entenia que les dues, o sigui, primer la part moral i legal per això de l'autor, i després també l'art té límits si tot es pot fer art. És la pregunta aquella de si tothom pot fer art, doncs més o menys com englobada, si inclourem dues preguntes a la vegada. Si té límits morals o si té límits artístics. Bé, doncs ja té una tanca jo. Doncs a les dues preguntes, jo, defensor de l'art en la seva màxima expressió, defenso que l'art, com límits legals, òbviament, suposo que n'ha de tenir, no? Vull dir, no qualsevol acció es pot justificar dient que és art i prou. Òbviament, si hi ha un assassinat, continua sent un crim. Si es produeix un crim, continua sent un crim per molt que sigui art o no. El fet que sigui un crim no limita que sigui art, o sigui, no, si és encara que es tracta d'un crim, no significa que no sigui art. No sé si m'acabo d'explicar. El cas és que límits morals, jo crec que l'art no hauria de tenir límits morals perquè realment la moral és una cosa abstracta i conscient de cadascú, no? O sigui, cadascú té la seva pròpia moral i la seva pròpia ètica, també d'alguna manera. Després, enfocant-ho ja des de la vista de què es pot considerar art i què no es pot considerar art, què és art, què no és art, jo crec que realment això o sigui, que l'art realment no té límits en aquest aspecte, perquè actualment la definició d'art, més que l'obra en si, en l'estat físic, no? L'art per art, en l'estètica, actualment la definició d'art està més relacionada amb el que seria la connotació d'aquesta. O sigui, per exemple, l'obra de Duchamp, podem dir, oh, no, això no és res, en realitat, això no és art. Però el que realment és art d'aquesta obra és la connotació que comporta aquesta, no és només la forma que té. Llavors, realment, el que tu estàs dient és que si jo encarrego una persona i amb la sang pinto una mural, es pot considerar art. Perquè sí que encara que sigui il·legal, es considera art igual. Bé, jo defenso que, òbviament, que una cosa sigui un crim no treu que sigui art. Vull dir, per què que hagis matat algú per fer aquesta obra d'art deixa de ser una obra d'art? Vull dir, quina mena de relació hi veus? En què sigui un crim i en què sigui art. Jo crec que l'art en si es tracta d'expressar un sentiment per part de l'artista i que el transmeti o que creï un altre sentiment al que el rep. Hi ha art que, o sigui, si tu mates una persona i pintes un mural amb la seva sang, si vols transmetre una cosa sí que serà art, si algú li transmet, però si fas alguna cosa que no transmetres a ningú, crec que no és art. O sigui, crec que és a part. Jo crec que això de que l'important és l'efecte que tingui sobre les persones i que sigui com que cridi atenció, no? O sigui, tot el que has dit és que el que importa és el que ve després, el que comporta. Bé, més o menys, o sigui, més que el que comporta, sí, també el què pensava l'artista en transmetre, no? O sigui, és tot el conjunt. O sigui, això de que fem una obra d'art i si crida l'atenció o té molt de ressò, ja vol dir que llavors ja és molt important, és molt bé, això jo crec que no, perquè, per exemple, posant-nos en el tema audiovisual, aquest anunci que han fet de Desigual, de la noia que punxava els preservatius i la vida és xula i tot això, vale, ha tingut molt de ressò i ha cridat molt l'atenció i llavors, doncs, mira, potser ara Desigual té més ventes, però jo crec que per això no vol dir que estigui bé, perquè estem donant una imatge i si tu fas una obra d'art, no? I tu estàs donant a conèixer aquesta obra i estàs, diguéssim,
com... No, és que no sé com dir-ho, però jo crec que això no és l'art. O sigui, que l'art sigui... És que no trobo que sigui això. És que no sé com explicar-ho, però no sé com dir-ho. Sí, Andreu. Bueno, jo considero que no cal que tingui ressò perquè sigui una obra d'art. O sigui, jo, per exemple, se'm pot donar perfectament pintar, tinc un quadre amb meravelles allà i si ningú el coneix, jo el considero art, encara que no es coneixi. Potser hi ha una cosa que és molt coneguda i que a mi no em transmet res, ni l'autor ha tingut cap intenció de transmetre i potser són un exemple d'art. O sigui, no és pel fet que sigui conegut i la gent el vegi, sinó que és el fet de la intenció i el que transmet. Jo crec que hi ha una cosa que no ens estem donant en compte, que és que moltes vegades vam llegir llibres de crímens reals, horribles, que potser l'escriptor no ha matat una persona per escriure aquest llibre, però l'escriptor està parlant d'una persona que ha matat i ara està escrivint aquest llibre. Jack el Destripador va matar un munt de dones. Jack el Destripador hauria d'estar a la presó, molt bé, però el llibre que s'ha escrit podria haver-lo escrit ell, podria haver-lo escrit una altra persona que sap. El mural que tu has pintat a Sart. Hauries d'estar a la presó si has matat una persona per pintar aquest mural, però no deixa de ser art. I amb de la publicitat de Desigual, crec que aquesta publicitat no té un caràcter artístic perquè no s'ha fet amb una intenció de que sigui art, sinó que sigui comercial. Té una intenció, això, comercial, i ha tingut la raó que es buscava. Sí, però és que jo crec que el tema no és fins on és art, o sigui, què podem considerar art dintre de la legalitat, sinó fins on podem permetre que vagi l'art. O sigui, està clar que potser matar a una persona i dibuixar amb la sang pot ser art, però crec que el tema que havíem dit de debatre era fins on podríem permetre que arribés aquest art, no fins on arribava aquest art. Sí. Podríem parlar més d'això. Jo Desigual ho he pogut comentar-la perquè jo crec que hauria de tenir límits, no? És això, si una noia que està consumint preservatius i està ensenyant a nenes o a noies de la nostra edat que la vida és xula perquè és això. Jo ho he posat com a exemple perquè és un tema audiovisual que a vegades si no ho haguéssim estudiat nosaltres. Jo ho he pogut relacionar amb l'art perquè moltes vegades passa això, no? Jo quan vaig veure l'obra que estàvem matant el toro, a mi no em va semblar bé perquè jo trobo que hi ha d'haver uns límits i tu pots cridar l'atenció de moltes maneres i no cal arribar, diguéssim, a aquest extrem, però trobo que és com molt exagerat. Bé, jo opino que realment sobretot això que estàs parlant, jo crec que no. O sigui, que si en una obra tu, per exemple, com Natural Born Killers, que és una pel·lícula que va sobre dos assassins en sèrie, que de fet va sobre això, sobre el fet que mata la gent i mata moltíssima gent i de fet tracta això, de un món completament distòpic. Per exemple, en aquesta pel·lícula pots dir és un mural que ensenya a dues persones no matar gent, però també és això, o sigui, el que realment al final és la connotació que comporta d'aquesta obra, no? O sigui, el significat que hi ha darrere. El mateix del toro. Jo, quan veig l'obra del toro, no veig que estan matant un toro i tot, veig el que hi ha més enllà, no? O sigui, què transmet tu que estigui matant el toro tot? A part de que aquí hi ha la teva secció. Vull dir, és una cosa brutal, és una cosa visceral, és una cosa asquerosa, si vols, sí, molt. Però quan la veus t'impacta i et fa pensar en les coses. O sigui, jo crec que l'art realment, si es limita, potser li dones les possibilitats d'arribar a això, a transmetre justament això. Jo no dic que cada dia s'hagi de fer una performance matant un toro, però crec que això s'ha hagut de fer alguna vegada per tenir consciència consciència sobre el que comporta un producte d'això. El Pablo tenia... Que tu has comparat la temàtica d'una pel·lícula o un llibre amb un fet real que és l'assassinat d'un animal. I no trobo que sigui comparable i, a més, penso que amb aquesta definició de que l'art el que té que fer és crear una reacció, l'únic que s'està fent és justificar qualsevol cosa horrible simplement per anomenar-la art. I a mi no em sembla comparable ni a una pel·lícula, ni a un llibre, ni res.
Així que, que el que dic que si no li poses límits a l'art, llavors tothom començarà a fer barbaritats pel simple fet de cridar l'atenció, fer una obra d'art que, òbviament, puja molt més als espectadors perquè és una barbaritat, llavors tothom es dedica a fer coses com matar un toro o que no dic que estigui malament el que vol transmetre l'autor, però no crec que sigui necessari arribar fins al límit de matar un ser viu només perquè tu vols crear un espectacle. Vull dir, hi ha moltes altres maneres de crear la mateixa sensació d'espectador sense arribar a matar ningú. No, sí que ara anem a allò, no?, de que es pot considerar art, no? Perquè estem veient que tu ho consideres art això i que a mi em sembla molt bé, però jo i els que estem dient, jo estem dient que no, perquè una cosa així jo no considero que sigui art. Però és que és això, no, ja està, no vull dir. Bé, de fet, és cert, o sigui, aquí tot acaba en què és art, no? O sigui, la definició de què és art i què podem considerar art. Això realment, de fet, també ho usaré tot fins i tot per defensar el meu punt de vista. Nosaltres estem dient que no és art, jo dic que és art, algú altre dirà que és art, algú altre no ho sabrà. Realment la definició d'art al final no és res més que una opinió pròpia, quasi, gairebé. Llavors, això també està com a favor de que l'art no té límits, perquè ja depèn de l'opinió personal de cadascú. Si l'artista creu que allò que ha fet és art, d'acord, per ell serà art. Si tu creus que no és art, no serà art. De fet, al final, si es considera art o no, serà una opinió completament pública. Tu mateix has dit abans, si jo tinc un quadre molt bonic a casa i tot plegat, jo ho considero art. Per tu serà art, per tu sempre serà art. Però igualment no ho coneixerà ningú i potser llavors no serà conegut, llavors potser no serà considerat art globalment, perquè realment no existirà. Tot plegat està en l'opinió pública i per tant, o l'opinió personal, per mi l'opinió personal de fet, o sigui, si jo considero art, per mi serà art i ja està, o sigui, que diguen els altres m'és igual. Per tant, com que tot està basat en una cosa metafísica, que diguem entre cometes, una cosa totalment personal i connotativa, llavors l'art no té límits, perquè és una cosa que no és física, no es pot palpar. Per tant, no té una paret on limitar-se. Bé, jo penso això. Jo crec que si depèn de l'opinió de cadascú, el que és art i el que no és art, llavors tot pot ser art, absolutament tot. I si tenim que començar a considerar que és això, perquè la música desigual no pot ser art, encara que no l'hagin fet amb aquesta intenció, si tu l'interpretes com que és un canto a la vida, doncs tot pot ser art. Llavors crec que el mateix art per al seu valor tot pot ser, només per la teva opinió. Bé, jo volia parlar d'algunes coses que vam escoltar com llavors tothom començarà a matar perquè creiem que això és art. Es cometen moltes barbaritats sense que ningú pensi que és art. I per no cometre aquestes barbaritats no tenim una connotació d'art i una no connotació d'art, sinó que tenim lleis. I aquestes lleis limiten que es cometin barbaritats, que es matem entre tots. Però jo comparto el que diu Julius, és el creure que és art o no té una relació personal i col·lectiva, com la religió. Per a mi, jo no comparteixo la religió jueva o cristiana, però no puc impedir que hi hagi gent que comparteixi aquestes religions. Hi ha un Ku Klux Klan i ningú pot anar al Ku Klux Klan i dir que el que fan no és religió perquè fan coses en contra de la llei. Per evitar que les facin està la llei. I a més és tot un pensament col·lectiu i personal. Col·lectiu quan hi ha molta gent que pensa que això és art i llavors es posa en un museu perquè més gent vegi aquest pensament, crec jo. I personal quan jo he pintat un quadre i l'he deixat a casa i crec que és una obra d'art. Potser la meva mare també ho pensa. Per tant, creus que l'art està delimitat per la llei? No, jo crec que l'art està delimitat per un pensament personal i col·lectiu. I
i el que està delimitat per la llei són els crímens. Llavors, si aquest home ha matat, potser aquest home que ha matat un bou ara no està a la càrcel perquè llavors hauríem de posar a la presó tots els que tenen matadors de bous i els maten tots els dies. Potser si fem una llei que digui no torturar un bou, tampoc aquest home hauria d'estar a la presó perquè no l'ha torturat, però sí haurien d'estar tots els toreros que torturen bous. Parlant de lleis, la llibertat d'expressió es pot relacionar amb cert de límits o no. I si es talla la llibertat d'expressió amb un artista, estàs tallant la seva capacitat creativa. Sí, el que està clar és que el concepte d'art cadascú la persona que és pot pensar que és art o no, però amb aquest concepte és que estem justificant coses totalment injustificables. Vull dir, hauria d'estar a la presó el que va matar el toro, sí, per què? Perquè està fent de la matança d'un toro, que és una cosa tan normal que fan els escorxadors cada dia, d'un espectacle. I crec que no és necessari muntar o sigui, no sé. Crec que hi ha moltes altres maneres de fer arribar a l'espectador el mateix i no fa falta muntar un espectacle que realment és un assassinat d'un ésser viu, vull dir. I que sí, que ho fan moltes persones al llarg de tots els dies perquè nosaltres puguem tindre menjar, però no ho fan com un espectacle, és una cosa com tancada. Bueno, hem de seguir recaptant l'Andrea, que hem fet pens. Sí, sí, parlem una mica tots. És que no sé què dir ara. Estic rumiant després de que el No, la mica. Una cosa que potser em surt un molt del guió, que només volia acotar, que l'anunci de Ciquanet posa una lletra molt petita que diu que és ficció publicitària i que no s'ha de fer a casa. Una aclaració només per saber. Jo crec que amb el tema que dius del toro realment ens estan començant a anar. Vull dir que sigui un crim, o sigui, no, és el que deia ella, o sigui, que sigui un crim i que sigui art són coses diferents, que sigui un crim que sigui religió, que sigui un crim que sigui qualsevol altra cosa. Vull dir, són coses diferents, són coses que ni tan sols s'han de creuar, vull dir que són dos camins diferents de l'obra. O sigui, l'obra, per obrar-la, potser has de cometre un crim, però l'obra en si és una altra cosa, no relaciona. El que vols dir és que moralment potser no hauríem d'acceptar, no?, que perquè la creació d'una obra s'hagi de matar un animal, no? És això el que entès. O s'hagi de fer qualsevol cosa que no s'hagi de permetre, no? O sigui, no han de dir, vale, això és una obra. Jo crec que realment, o sigui, és com molt banal parlar sobre això de si s'ha de mostrar o no el que passa en l'escorxadero, no? El que sigui, però és que realment no ho trobo, o sigui, que es faci un lloc tapat, que no es faci un lloc tapat. Algú s'hi va una performance d'això del toro i tot plegat, vull dir, ell està allà voluntàriament, ell ha anat a veure allò perquè vol, no està allà obligadament, vull dir, jo si un dia vaig a un escorxadero, jo què sé, conec algú que té un escorxadero i tal, i pregunto si puc anar a veure com maten els animals, puc anar-hi, no? Vull dir, si ell m'ho permet, de mateixa manera que jo vaig a una performance que ja està programada i tot plegat, vull dir, puc anar allà a veure què hi fan. I jo mateix m'atenc a les conseqüències del que passi allà i del que vegi. Vull dir, que es faci el descobert o no es faci, vull dir, no t'obliguen a anar-ho a veure tampoc, així que tampoc veig exactament quin és el punt de criticar-li això, perquè és una cosa en descobert. O sigui, tu estàs dient que el crim i l'art realment són coses diferents, però l'autor el que està fent és juntar-ho per tal de crear un impacte a l'espectador. Per tant, no crec que puguem analitzar des de diferents punts de vista, perquè realment és el mateix. I no és qüestió que estigui en un lloc tancat o obert, òbviament si pots anar a un escorxador pots veure el mateix. El que em sembla realment una barbaritat és que de la matança d'un animal viu facin un espectacle. Que sí, que pots anar a mirar-ho, és opinió teva, però realment jo això no ho considero art. Vull dir, el que estava fent és agafar el toro, menjar-lo i destripar-lo realment. I si fos tan bo, o sigui, entre cometes, com si diguéssim, el fet de mostrar-ho al món,
l'autor crec que no hagués acabat vomitant de la manera que ho va fer, perquè realment és que és una barbaritat, no sé, ho trobo una barbaritat, no crec que sigui. Però, o sigui, també crec que comença ja a entrar aquí el terme de l'art és una cosa vella. Per què que ella es posi a vomitar en directe després que hi caigui la sang al cap? Li ha de treure això bo. Vull dir, realment el que necessitem com a societat és que ens bombardegin amb coses boniques i maques perquè vivim una vida de flors i violes. No sé, o sigui, jo les meves pel·lícules preferides, almenys, no són això. N'hi ha moltes que són dures i acaben malament. No sé si t'agrada alguna pel·lícula que sigui dura i acabi malament. I també dic això, vull dir, vale, sí, el maten en directe i maten un toro, físicament, d'acord? Però tallant-hi això, o sigui, anant a la connotació, que és en el que em fixo jo, en el que significa tot plegat, per mi és el mateix que si una pel·lícula ho facin ficcionadament. De fet, una pel·lícula que facin realment, com no sé si coneixeu Michael Haneke, en moltes pel·lícules, doncs, per exemple, en una pel·lícula que es diu L'hora del lobo, hi havia un cavall que tenia que sacrificar igualment, i ella va agafar i en directe en la pel·lícula surt com el maten, en directe. Per exemple, i més coses. Bé, una cosa. Si tu dius que si una persona vol pintar amb la sang d'una altra persona assassinant-la, està justificat encara que després vagi la presó i tot això. Tu dius que el fet de voler crear d'aquesta manera justifica que faci aquest crim encara que després vagi a la presó i tingui el que... Sí, perquè llavors és com... Ara és molt més això, però és com si algú ve a casa teva i et diu bueno, és que vull matar ta mare perquè em sembla molt mal que t'arregui, jo què sé, una creu penjada, saps? A veure, sí, està justificat, després el posaran a la presó, però està justificat. A tu et semblaria art que pengessin a ta mare? No sé. Bé, crec que per mi seria més art que per qualsevol altra persona, no? O sigui, l'impacte que em crearia veure una mare ja penjada, suposo que seria més bèstia que pot pensar qualsevol altra persona. És que no sé, és una pregunta un pèl descabellada la teva, ho sento, però aviam, òbviament anirà per això amb aquest després, no? Vull dir que ha comès un crim. Jo no estic justificant que a partir de l'art et lliuris de la llei. Jo crec, òbviament, que el que estava dient, o sigui, crim, art, van per línies diferents. Si tu comets un crim, molt bé, doncs ja pagaràs pel que has fet. Si tu fas una obra d'art, aquella obra d'art no té per què deixar de ser obra d'art simplement perquè s'hagi comès un crim per fer-la. És que una mica que tu mateix has dit que encara tot i que no em sembla bé que aquell cavall l'havien de sacrificar igualment, no? Llavors, sí, igualment havia de morir. Que no li segueix semblant una barbaritat assassinar un ésser viu davant de les càmeres o del que sigui, publicar-ho. Però si havia d'acabar morint, està més justificat, entre cometes, perquè segueix sense estar justificat, el fet de matar algú. Perquè realment és un ésser viu que no té cap culpa. I després, bueno, no sé, és que... Crim i art, vull dir, és que si estàs cometent un crim per fer una obra d'art, no pots separar-ho de cap manera. Perquè realment és que va junt, vull dir, per algun motiu has matat aquella persona perquè tingués una connotació a l'obra d'art, per tant no pots separar el crim de l'obra d'art, que realment és el mateix. Jo crec que l'espectacle, l'art, la violència estan molt relacionats fa molt de temps. Vam veure, i és el que vaig dir, llegim històries sobre crímens horribles i estan relacionades, òbviament, no les podem separar, però també les llegim i també no ens vam preguntar res sobre aquestes coses. També veiem violència sobre la dona tot el dia, ens estan bombardejant de violència sobre la dona. Veiem Sau, que a mi em sembla un espectacle sobre la tortura, i el veiem, és un espectacle molt conegut i a molta gent li agrada i a molta gent no li agrada. Però és una pel·lícula sobre la violència, que no s'ha torturat una persona en viu, però es parla sobre la tortura de tota mena, es fa un espectacle d'aquesta tortura. I la veiem, la justifiquem,
exemple, el que fa Tarantino. Tarantino fa un espectacle amb Natural Born Killers i ens diu això és la violència, això és art i això no està bé, jo no la vull justificar, no vull justificar la tortura. Hi ha arts que parlen sobre violència dient que no es pot fer violència d'aquesta manera. Hi ha art que parla sobre violència simplement mostrant com se tortura una persona amb sal. Respecte a la pregunta que li ha fet l'Andrea al Julius sobre la de la seva mare, la nana de la seva. Jo penso que el bou, d'una manera o l'altra, anava a morir igualment, tard o d'hora. O poder aquest bou no, però sí algun bou. Però la mare del Julius, o sigui, clar que moriran, totes les persones morirem, però no en un matadero o en una plaça de toros. Llavors penso que no podem relacionar el fet d'una persona amb un animal. I després, els animals, a tots els maten perquè ens els mengem. I els maten d'una manera molt bèstia, així que no ho veiem. I aquí a Espanya podem menys d'altres llocs, però els maten d'una manera molt bèstia i molt industrial i els foten menjar químic i els torturen moltíssim. Ho ensenyin al públic o no ho ensenyin al públic. I hi ha una altra cosa encara, que és que aquesta setmana han matat a Isabel Carrasco i segurament molts de vosaltres haureu llegit molts acudits sobre la mort d'Isabel Carrasco i estic segur que molts de vosaltres haureu llegit i us haureu rigut amb els acudits sobre la mort d'Isabel Carrasco. Però clar, riem molt sobre la mort d'Isabel Carrasco, que no deixa de ser un crim, però no som capaços de considerar això que és un bou i no una persona, no ho considerem art. Ho estem defensant com si fos el nostre bou que l'han matat, però en canvi l'Isabel Carrasco, que és una persona, la mata amb un tret i podem riure d'un acudit molt fàcilment. Pues jo crec que, per exemple, amb això que estic del cavall que tenia que morir o el del bou que igual també, per exemple, hi ha molts estats dels Estats Units que encara tenen la pena de mort. Què passa si demà agafen una càmera i graven aquests assassinats i te'l posen en pantalla? Què té diferent si la persona estava condemnada a mort per la llei? I et sortirà algú i et dirà, bueno, això és art també. Llavors, jo no crec que això justifiqui el fet que anés a morir o que... O sigui, no crec que justifiqui que s'acaben les càmeres. Que, o sigui, considerant que l'art és una cosa subjectiva i personal, ara estem parlant de si, no sé si matem algú i tal, però també és considerat art, per exemple, un paper en blanc amb un quadre negre al mig. I, per tant, o sigui, l'art no crec que tingui límits, però per el que fa això de matar algú, per dir, mira, això és art, crec que això està, o sigui, una mica de... o sigui, que és més de la psicologia de la persona, vull dir, que ningú, o sigui, normal, dirà, mira, vaig a matar algú i això serà art, que cap artista ho ha fet, o sigui, fins ara, encara que alguns estiguessin fora dels límits, perquè no considero, o sigui, normal una persona que vagi a matar només per art, però això no treu que l'art tingui límits. No sé si m'explico. Jo volia... És que el que crec que això no està tan encara. Però jo he dit la setmana... No treballo. Crec que dic ara. Perquè abans he dit que estava... O sigui, mínimament està justificat si algú mata una persona i pintava amb la seva sang qualsevol cosa. O sigui, jo no deia pel fet que sigui una persona, un bou o no sé què, sinó que he dit un exemple de setmana perquè ja he fet un exemple d'una persona, no per respondre això. Jo, això que has dit que les pel·lícules estic d'acord amb tu que ens mostren violència i que també podríem dir que la diferència està en que les pel·lícules no ens estan dient que sigui art, contràriament a l'obra que és el Bou, que sí que ens estan dient que és art, perquè nosaltres vam anar a una exposició on hi havia moltes obres d'art i d'entre aquestes estava aquesta. I ens estaven dient que era una obra d'art. Quan hi ha molta gent que pot no considerar-ho art. Jo, una pel·lícula d'aquestes, doncs mira, sí que podria dir sí, doncs per mi és art, però per vosaltres doncs podríeu dir que no i no passaria res. Però si tu vas en una exposició d'art i veus això, ja és com que t'estan fent creure o dient que això sí que és art. I a mi això doncs, no em sembla bé. Crec que el cine
perquè el cine és considerat, doncs, en aquest círcul totes les pel·lícules haurien de considerar-se art. La performance és una forma d'art, el que va fer és un art que algú pot considerar bé i algú pot considerar horrible. I en aquest grup, els que ens sembla horrible poden igualment considerar-ho art. I a més d'això, dir que tenia coses per dir que ja no passa una cosa. Sí, en que l'art té límits, com a art també s'inclou la música i hi ha un pianista, que si no l'heu escoltat, us recomano que l'escolteu, que es diu Bela Bartók. Aquest home, quan fa música, la música és lletja. És lletja per nosaltres, o sigui, hi ha gent que li agrada. A mi, per exemple, m'agrada. Però si vosaltres la sentiu pensareu que és lletja, perquè no és harmonia que ens agrada. Llavors jo penso que és comparable, perquè tu dius, vale, a mi això no m'agrada i jo no ho considero art. Però potser una persona que ho entengui i li agradi ho considera art. Perquè jo penso que si diem, no, això del bou no és art. A la primera persona que estem ofenent és a l'autor d'aquesta performance. Perquè ell ho va fer, principalment va dir, vull fer art. I vale, pot ser una mica gore, com vulgueu, però sí que com a volia fer art i ho va fer així. Igual que Bela Bartók era un home que sabia molta música, perquè tota la música té un sentit psicològic. Però la música és lletja. Llavors què passa? No, és que aquest home no ha fet art. Com que no, aquest home sap moltíssima música, moltíssima més que molts pianistes, i està fent art, perquè no es pot considerar art això que està fent. Segurament l'home que va fer això del bou és artista i ha fet obres d'art que potser sí que us agraden. Llavors ell és artista i si això ho considera art, si a tu no t'agrada, no vol dir que no sigui art. Però jo penso que l'art té uns límits però molt poc delimitats. Jo penso que és un límit més de cadascú, de dir no que això és art o això no és art, sinó això com m'agrada com a art i això no m'agrada com a art. Però penso que és més de cadascú. Que jo penso que és molt diferent que una cosa t'agradi o no, que una cosa estigui bé o no. I el fet d'assassinar un animal és una cosa que està malament, no que no t'agradi o que no et trobis maco o que no sigui convencional, és que està malament. O sigui, fer un espectacle d'això, llavors ja en el punt aquell ja no es pot considerar Bueno, respecte al que deia la mica de les pel·lícules i tot això, crec que en el moment en el que és ficció està, o sigui, si féssim un documental ensenyant com una persona està matant alguna altra, i això ja no ho trobo bé, però si fan una pel·lícula sobre el Jack el Destripador és una cosa que, per dir-ho així, tu no estàs mostrant un assassinat en si, tu simplement estàs representant, o sigui, és com si, jo què sé, si al bou li haguéssim posat una bossa de pintura vermella i l'haguéssim fet així i hagués pegat, dius, bueno, encara. Però o sigui, en el moment en què tu estàs escrivint una novel·la d'un assassinat, tu estàs justificant aquell assassinat, només estàs relatant de la teva manera i a sobre no estàs matant a ningú. Si fos una pel·lícula en la que exactament es mostra això, bueno, això tu ho fas amb la teva manera, no estàs matant a ningú i per tant jo crec que sí que pot ser art, encara que hi hagi un assassinat i tot això. En el moment en què ensenyessis en un vídeo un assassinat de veritat, llavors ja sí que passaria a no ser art, bueno, per mi, o sigui, ja no tindria cap justificació, és una barbaritat. Bueno, jo més o menys volia dir el mateix que l'Andrea, que és que estem comparant la ficció amb la realitat. Vull dir, una cosa és que et mostri una pel·lícula en la que un assassí en sèrie mata moltíssimes dones i l'altre és que tu vagis a matar un munt de dones realment per fer la pel·lícula, però bueno, és igual, ja ho dic, i el que deies tu de que si és bell o no és bell, jo hi ha obres d'art que les considero totalment horribles perquè no m'agraden gens i realment les considero obres d'art perquè sigui, perquè m'ha transmès una idea, perquè m'ha pintat bé el que sigui, però l'assassí d'un animal no ho puc considerar obra d'art. Encara que em vulgui transmetre una sensació o ensenyar-me una realitat que desconec, però ho trobo una barbaritat, arribar al punt de... Si ho vols ensenyar, ensenya-ho d'una altra manera, penja el bou, però no el matis, és el que he dit ella, posa-hi una bossa, hi ha 1000 maneres de fer-ho amb els efectes especials que hi ha. Ara, més, abans trobo que és més difícil, però igualment crec que podrien haver trobat una solució abans de matar-ho.
No, jo volia parlar, primera, d'una qüestió, que és que potser ens estem anant massa en l'àmbit que seria moral, no?, sense tractar el tema de l'art contemporani i les intencions de l'art contemporani, que és el que ens interessa aquí, i de si això té límits o no. Aleshores, el tema que ha encetat el Dani crec que és molt adequat, que és el de la música, i Bela Bartók, que al cap i a la fi només és l'iniciador de la música contemporània, un dels iniciadors. Aleshores, jo us volia parlar d'un personatge que no sé si el coneixeu, que es diu John Cage. John Cage. John Cage és el que porta la música a l'extrem, fins a la seva peça que es diu Silence. I la peça que es diu Silence, exacte, dura no sé quants minuts en silenci. Abans d'arribar aquí havia fet moltes altres coses. És música que trenca en primer lloc l'harmonia, com també la música dodecafònica, però arriba John Cage i fa la seva composició Silence. Això va ser als anys 50. A partir d'aquí, què ha de fer la música? És aquesta mena d'interrogants la que m'interessaria. Si l'art es marca per l'harmonia i la bellesa, o si és la provocació i no tant els àmbits morals i legals. Bueno, sí, per dir. I això de la música... No. I això de la música, o sigui, no estàs fent... O sigui, vale, jo crec que la música, per exemple, no té límits, es pot agradar o no, però sempre més o menys serà encara que hi ha gent que, per exemple, jo què sé, agafi algú d'avui dia com és Skrillex, que igual no li agradi i que, bueno, no sé, jo crec que més o menys la música tot és art, trenqui molt o sigui la música típica. Però en el tema d'art jo crec que es pot anar molt més enllà que en el tema de la música a vegades. I, per exemple, quan ens explicaven això de l'escola de Viena, crec que es deia que era aquest home, que hi havia performance on sortia l'artista i s'autolesionava. I jo crec que en això l'art contemporani no ho veig art. O sigui, jo crec que té uns límits. Això de sortir a autolesionar-se no crec que estiguis dient res. Que jo realment, encara que no m'agradés la peça, per exemple, la consideraria art perquè transmet als altres. Vull dir, si ningú la considera art, doncs jo tampoc. Però només que hi hagi una persona que el consideri art, hauríem de mirar si realment val la pena o no considerar-ho així. Però amb el tema de la música no estàs cometent cap barbaritat. Llavors, per tant, en aquest sentit, si t'agrada i ho vols considerar art, igual que hi ha quadres en blanc, hi ha gent que els adora i els considera art. Per mi no ho són, perquè l'artista no ha hagut de fer res realment per penjar aquella obra, però cadascú és lliure de... La música de John Cage, que parlàvem de l'obra Silence, si tu vas a comprar la partitura costa el mateix que costa qualsevol partitura. Llavors, tu obres la partitura, i John Cage són un cert número de pàgines, un cert número de compassos, amb silenci a cada compàs. I això és la partitura, tu l'has de pagar, quan pagues qualsevol partitura, tu has de comprar els drets d'aquesta partitura, i en aquesta partitura no hi ha escrit res. O sigui, sí, hi ha escrit silenci. Llavors, per mi és comparable a un paper blanc, un quadre negre, un paper blanc, un paper blanc. I per mi és art que surti John Cage a interpretar la seva peça i es quedi despertat i faci el número de compàs del silenci. Jo penso que això és una presa de pèl, perquè almenys jo considero que l'art té que tenir un esforç i el pianista que abans que fa melodies i pot considerar-se lletges, això sí que ho considero art, perquè almenys té un esforç. Però això de que sigui un full en blanc, això considero una tonteria. Bueno, però n'hi ha gent que considera el quadre en blanc art, no? És igual que n'hi ha gent que considera la partitura en blanc però en silenci que és art. Això és el que jo critico, tant els quadres en blanc com les partitures en blanc, no considero art.
parlem de l'art contemporani vol trencar altres tipus d'art més clàssics i el cubisme s'allunya més d'altres tipus d'art, però potser quan van pintar per primera vegada els impressionistes els van posar en un lloc totalment separat de l'altre grup, el van considerar lleig i no el van considerar art. I avui el considerem art, perquè això ha tingut, diguem-ne, ha passat un temps, veiem ara el que això significa en aquest context i el considerem art. I doncs, parlant d'això, si l'art contemporani avui no el considerem art, deixarem de fer art, no farem art mai més, perquè no podem considerar res que trenca, res que no ens sembla bonic o res que no signifiqui un esforç. Perquè, no sé, potser sí, els impressionistes s'esforçaven per fer això, però avui els fotògrafs agafen una càmera i fan una fotografia i potser aquesta fotografia és preciosíssima i no significa el mateix esforç que els va significar als impressionistes pintar l'esmorzar al sol. No sé, crec que no hauríem de tractar les coses per l'esforç que costa fer-les, perquè doncs no faríem res. Sí, és exactament el mateix, el que vull dir jo. O sigui, si hem de considerar una cosa per l'esforç que ens ha dut fer, la que vols dir. O sigui, si jo dibuixo pitjor que tu, per exemple, llavors si tu i jo fem un dibuix d'unes característiques similars, llavors el meu és més art que el teu, perquè a mi m'ha costat més esforç que tu. Jo potser m'he estat 2 mesos i tu hi has estat 2 segons. Llavors això significa que jo hi he dedicat més esforç i més dedicació que tu. Jo crec que entren molts factors, no només és l'esforç, però el fet que un full en blanc, jo considero, no per l'esforç, sinó ja perquè no hi ha res, és que què et pot transmetre un full en blanc, no sé, s'ha de tenir molta imaginació, jo ja no la tinc, però considero això que és una presa de pena, no només per l'esforç, és veritat, però també forma part de l'esforç, per què no? No sé. És que crec que el cubisme en aquell moment intentaven transmetre una idea o una situació o qualsevol cosa als artistes. Ara jo, per exemple, em vaig veure que hi havia com una mena de pissarra i l'havien com mig borrat malament, no sé exactament què era, però allò que volia transmetre, o sigui, no estava representant res. Jo, si per exemple veig que, jo què sé, algú ha dibuixat una persona que li ha sortit malament, dius, bueno, com a mínim volies representar una persona, o sigui, tenies la intenció de representar una cosa que tu has imaginat, o sigui, que és una situació. Si jo poso un punt en un full, no dona res, o sigui, no hi ha cap intenció, a mi no em transmet res, encara que estigui malament, encara que, jo què sé, potser una persona dibuixa molt bé i en 2 segons fa un retrat que és perfecte. Bueno, potser l'esforç ha sigut mínim, però a mi em sembla una obra d'art perquè té una intenció que és la de representar alguna cosa, no un punt, o una ratlla, o un color, sí. Que tu has comparat el grau d'esforç amb el grau d'obra d'art. Jo crec que el que ella es referia és que només que et costi un mínim esforç, realment ja ho podem considerar. Vull dir, igual a tu et costa fer un quadrat 3 anys i a una altra persona 2 dies i no per això el teu serà pitjor que el de l'altre. Però realment els 3 anys que has invertit en el quadre, encara que sigui molt més lleig que l'altre que l'ha fet en un moment, realment hi és un temps que tu has necessitat per pensar els colors, per pintar, i llavors ja pots considerar una obra d'art encara que no t'agradi, però has invertit temps, has invertit el pensar, els colors, són moltes més coses. No crec que vagi relacionat el temps de creació d'una obra amb realment si és art o no, sinó el dedicar-li, encara que sigui un moment, agafar un full en blanc i penjar-lo a una galeria, no t'ha costat res. Jo penso que està vinculat art amb allò que es ve, però em sembla molt bé que ho feu, però jo crec que estètica i art són 2 valors totalment diferents i podem considerar art allò que no es ve. Bueno, que jo ho he dit abans, que hi ha quadres que els considero totalment horribles i els considero art realment perquè l'autor ha estat un temps, vol transmetre una idea i
i s'ho ha currat d'una manera molt vulgar, però considerar... És que arribaria a un punt que consideraríem tot art, vull dir, no crec que sigui això. Sí. Hem de recordar que la partitura no és art, la partitura és un mapa. L'art de la música és instantani, és quan s'interpreta la peça. I penso que va ser Debussy el que va dir que la música era l'art que combinava els sons amb els silencis. Igual que hi ha peces en la que no hi ha silenci de principi a final perquè tot és so, hi ha una peça en la que no hi ha so de principi a final perquè tot és silenci. I hi haurà peces on hi hagi silencis i sons intercalats. Llavors jo penso que això del John Cage sí que és art. A més, tu m'has dit que si una persona la considera art, no considera que sí, jo penso que és art. Això del John Cage és art perquè no hem d'oblidar que ell ha escrit un cert número de compassos en silenci. Llavors la peça no és jo m'estic en silenci, tu que vull. La peça requereix l'esforç que una persona sàpiga el que és un compàs, sàpiga com porta el compàs, sàpiga el tempo del compàs i sàpiga estar tota l'estona esperant en silenci, comptant el número de compassos que porta fins que arriba al final. Això no és fàcil. No, has d'esforçar-te en comptar el número de compassos. És una cosa molt difícil. Jo quan toco a la música de cambra amb el meu company a quatre mans i hi ha moltes parts on jo estic en silenci i he d'entrar en un moment concret i moltes vegades em perdo. I és un esforç esperar en silenci fins que realment et toca. Llavors penso que el John Cage realment fa un esforç a l'hora d'aguantar el silenci tots els compassos i els temps que l'ha d'aguantar. Em pot refrescar la memòria sobre el que estaves dient? Sí, jo deia que havies d'intentar representar alguna cosa que bé, d'acord, o sigui, aquí també entra en joc la figuració i la no figuració, o sigui, ara posaré un exemple, no? Mentre estem un quadre en blanc, un quadre amb un punt al centre, per exemple, amb Pollock, d'acord? Pollock tampoc representa res. Pollock és un quadre farcit de línies, de... Tot això et pot transmetre alguna cosa, o sigui, no tens per què buscar una cosa, o sigui, no tens per què buscar un objecte, no tens per què buscar una cosa física que tu vulguis palpar en el món real. Tu allà pots anar directament al que et transmet a nivell de sentiments, no? O sigui, de fet és això, o sigui, és el valor estètic en si, no... O sigui, de fet és exactament això, el valor estètic en si, l'art per art. És la màxima, o sigui, l'art contemporani pot tenir les dues vessants, no? L'art per art i després també molt la col·locació i tot el que digui a darrere d'ella, no? L'art per art, l'art per valor estètic, un quadre en blanc, per exemple, pot ser això. O també pot ser, pot ser un blanc molt maco, no? I tu pots veure aquest blanc i et pot transmetre una cosa, no? Puresa, pot transmetre el que sí, el que transmeti el blanc. O també pot ser, l'obra del títol en blanc pot ser, com era aquella obra que vaig veure a MACBA, sí, el Gran Error. I aquest quadre en blanc, en veritat, hagi estat pintat amb típex. Ah, sí? Això és una obra d'art, per mi. I llavors, per tant, si ho és per mi, ho és, no? Tal com has dit tu abans, no? No sé. Que en resposta al que ha dit ell, que em semblaria que una persona que sap fer música, no? Per què no ens ha d'oferir música? Per què ha de limitar-se a fer una partitura en silenci? Que vale, que té el seu mèrit. Tu has dit que ha de saber música per fer això, no? Però no creus que llavors és com una presa de pèl perquè una persona que sap fer una cosa no ens està oferint res? Que l'art s'està limitant a simplement jo estic aquí i m'has de valorar perquè sé fer música, però no te l'estic ensenyant. Jo sé fer-la i ja està. No creu que sí. Això és música, perquè si la música és la combinació dels sons i els silencis, això és silenci, això és música, ja està oferint música. Ara, que no t'agradi aquest tipus de música, a mi també m'agrada la música house, però que no t'agradi aquest tipus de música, aquesta peça d'aquest autor, que segurament hi ha moltes altres peces, sí que és obra, però si no t'agrada aquesta peça d'aquest autor